d'Hexagon Intergraph parlant de les novetats en la tecnologia Intergraph Hexagon. Jo m'he portat malament perquè tinc una mica més de slide, però serà ràpid també. Hola, jo soc Laurent Pellois, el gerent d'àrea de Hexagon Safety and Infrastructure. Segurament ens coneixeu més com a Intergraph. Des de 2010 fem part d'un grup que es diu Hexagon, dintre del qual hi ha una sèrie d'empreses com l'Ecageo Systems, per exemple, i Intergraph per la part de soft, l'Ecageo Systems més per la part de sensors, de topografia, lidars i càmeres de gran format, i la part d'Intergraph en tot la part de software. Heu vist aquest matí diverses vegades que ha sortit el nom d'Intergraph, doncs tenim una sèrie de solucions que estan aquí. Estem en una fase de canvi de nom i passem a dir-nos Hexagon, i per tant l'objectiu de la meva presentació és una mica presentar-vos les diferents informacions que podreu trobar en les pàgines web. Tenim una nova pàgina web que es diu Hexagon Safety and Infrastructure, on trobareu diversos exemples d'implantació de sistemes d'informació geogràfica en tots els seus àmbits, com el tema d'Inspire en Portugal o l'exemple de l'Institut Cartogràfic i Geològic en la part de producció del 5.000 i 25.000 amb tecnologia geomèdia. Trobareu informació sobre tota la cadena de software que proposem a través d'Hexagon Geospatial. Aniré més en detall després sobre el que podreu trobar en tot el que és la pàgina web Hexagon Geospatial. Nosaltres treballem en diferents, hi ha tres línies. Una és la línia de producció, on trobem en el que és la teledetecció, hem parlat aquest matí, d'Ardas Imaging, Geomedia com a tecnologia GIS, o Image Station per la part de fotogrametria. Trobareu també informació, algunes novetats que tenim referent a Geomedia, i imagines que ara hi ha la possibilitat de treballar amb Geomedia Online o Imaging Online mitjançant una subscripció. Podeu treballar amb aquests tipus de software directament a través d'una cloud. Per tant, us invito a veure la informació que tenim en la web. Geomedia, tenim algunes novetats referent al tema de Geomedia 3D, amb la integració de dades lidars, el tipus d'anàlisis que es poden fer d'intervisibilitat i alguns estudis que podeu fer amb Geomedia 3D. Dintre d'aquestes pàgines web tindreu tota la informació de diferents vídeos que us permetran veure quin tipus de funcionalitat estan dintre. Geomedia Desktop en 3D, veieu un aixecament d'edificis perquè també podem fer anàlisis inclús d'informació de plantes d'aquests edificis, no només en tema de 2D sinó també en temes de 3D. La Provider Suite és tot el que està relacionat amb el tema, s'ha parlat aquest matí de Big Data. Big Data són múltiples dades que tenim, les dades cartogràfica i imatges són cada vegada més volumètrica, i tenim un format que es diu el format SW, que segurament utilitzeu, hi ha tota una sèrie de solucions per optimitzar la compressió d'aquestes imatges i difundir-la. I Ardas Apollo és una plataforma que permet fer catalogació i distribució d'aquesta informació. I Platform Suite, tenim totes unes solucions referent al tema de publicació d'aquesta informació a través de la web, com l'Ajuntament de Barcelona, que té el geoportal basat en tecnologia nostra, i diferents tipus d'exemples que tindreu aquí. Què hi ha més en la pàgina web? Ara tenim una Hexagon Geospatial Community, on invitem realment la gent que desenvolupa sobre software nostre a participar en aquesta comunitat, on tindreu més informació en temes de desenvolupament, exemples, i la qüestió és que hi hagi cada cop més gent que pugui participar. Per tant, jo us invito realment a entrar en la pàgina web d'Hexagon Geospatial per poder participar en els desenvolupaments que esteu fent i tenir respostes a algunes preguntes que podeu tenir. El tema d'e-training, aquí dono alguns exemples. Un minut. Per la gent que no coneix Geomedia 2015 o Geomedia 2016, que sortiran el mes de juny, teniu una sèrie de vídeos que us permet entendre les diferents funcionalitats i les novetats que hi ha en aquestes tecnologies. Òbviament la web de suport, els blogs, heu vist aquest matí el Sensing Change blog que ha presentat ràpidament la Irene, aquí teniu una sèrie d'informacions sobre diferents àrees on treballem nosaltres.
I per acabar, volia invitar-vos al Smart City Expo, on estarem nosaltres com a Hexagon en un stand la setmana que ve, on presentem també una sessió del Hexagon Smart Map en comú amb Tecnogeo el dia 17 de novembre al Smart City Expo, d'acord? I aquí us esperem. Moltes gràcies, Luca. A continuación.